Les administracions en perspectiva europea és fruit d'un seminari de col·laboració entre l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i l'Institut Alemany de Recerca per a l'Administració Pública, que col·laboren des de fa gairebé 25 anys. Aquesta obra recull el debat al voltant dels avantatges i inconvenients de les dues modalitats d'incorporació dels treballadors públics, la participació dels ciutadans per impulsar nous projectes en el context de la bona administració, el desplegament del dret de contractes a Europa i el desenvolupament d'una cultura administrativa europea. Gràcies a la càtedra Antoni Pedrol Rius d'Estudis de Dret Local, ha vist la llum en format paper i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya farà possible el 2013 l'edició en format digital.